l'inici del judici a la democràcia i a l'autodeterminació. Una sentència que és dura, que és injusta i que només busca venjança. El Tribunal Suprem, condemnant-los a ells i a elles, condemna també els drets fonamentals de totes i de tots nosaltres. Presó per reivindicar el dret a vot. Presó per manifestar-se pacíficament. Presó per exercir la llibertat d'expressió. En definitiva, presó per exercir els drets i les llibertats que ara han condemnat amb aquesta sentència, que és un càstig a persones innocents. És la seva venjança al referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre, el dia que recordarem sempre. Vam sortir al carrer malgrat les amenaces i la repressió, i l'estat espanyol va ensenyar la seva cara més fosca, amb la brutalitat policial com a resposta a l'exercici d'un dret humà. 2 anys després, els poders de l'estat encara no han condemnat la violència i es neguen a investigar-ho. En canvi, els que ara han estat condemnats són aquells que pacíficament van fer possible que 2.300.000 persones exercíssim lliurement el nostre dret a votar sobre la independència del nostre país. El Tribunal Suprem ha condemnat a homes i dones demòcrates a 100 anys de presó. 99 anys i mig tancats per defensar els drets fonamentals. Però han de saber que l'1 d'octubre vam ser més de 2 milions de catalans i catalanes les que vam desobeir col·lectivament, les que vam obeir els drets fonamentals. Ni les amenaces, ni la repressió, ni la violència, ni els empresonaments injustos faran desaparèixer el nostre anhel de llibertat. La maquinària repressiva de l'Estat no té aturador, però la nostra voluntat de seguir endavant tampoc. En el seu intent barroer de criminalitzar tot un moviment independentista i associar-lo de manera indigna i vergonyosa amb el terrorisme com els nostres companys TDR detinguts, és un exemple més de la seva desesperació. Malgrat les mentides, tothom sap que la no violència, el pacifisme i l'activitat cívica sempre ha estat la nostra bandera d'aquest moviment. Avui som aquí per mostrar el nostre rebuig a aquesta sentència, que és un intent d'enviar un missatge de por a tots aquells ciutadans i ciutadanes que opinem diferent. Però hem de dir ben alt i ben fort que no tenim por, que continuarem sortint al carrer exigint la llibertat de tots els presos i preses polítiques i exiliats i exiliades. Finalment, davant d'aquest atac sense precedents a la democràcia i a l'autodeterminació, ens cal una resposta política i institucional a l'alçada d'aquest moment històric. Ens cal més unió que mai, perquè hem de seguir demostrant que hem estat, som i serem una societat pacífica davant d'aquells que ens volen violents, serenor i tranquil·litat. No caurem en provocacions. Seguirem fins a la plena llibertat. Ara començarem una manifestació. Presos polítics! Presos polítics!
Que no se'n sent, que no se'n sent, que no se'n sent. Una altra vegada, que no se'n sent. També puedo, perdón. Perdón, deixa'm llargo. Va, va. Sento que si cau cera a terra, potser hi plorarà. Ara sí, va. Independència! Vinga, vinga, independència! Vinga, vinga, independència! Fora, fora, fora! Hisenda espanyola! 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 Així no es veu que és gent. Gràcies al Moai aquell dia. Encara tinc carrer, no?